Bé, he de dir que jo tampoc vaig tindre la sort de tractar-lo molt, el Manuel Sánchez Guarner. De fet, crec que la primera vegada que el vaig tractar va ser en ocasió d'una plec d'estudiants de BUP que vàrem organitzar, devia ser la primavera del 77 o pot ser el 78, a l'Institut de Xàtiva. El Manuel va acudir, estava molt preocupat, per cert, perquè no arribava Josep Iborra, es retardava. Ell se l'estimava molt a Iborra, que de fet va ser després el seu successor en l'ICE de València. Bé, finalment Iborra va arribar. Després, en l'any 80, crec que és l'abril del 80, vàrem assistir, vaig participar jo i estava don Manuel i molta gent a un dels congressos internacionals de lingüística romànica que tenia lloc en aquell moment a Mallorca, en aquella edició. Sanchis anava a recaptar la signatura de molts romanistes internacionals a favor de declarar la unitat del català. I recorde que, xerrant amistosament ell amb Francesc Borja Moll, ponderaven el pas de l'edat, don Manuel deia: ai, xiquet, que ens estem fent vells. I Francesc de Borja Moll li deia: ens estem fent? No, ja ens hem fet, Manolo. Després, aquell mateix any de 1980, als Premis Octubre, en el sopar de lliurament dels premis, don Manuel s'acomiadava un poc perquè era el moment de la seva jubilació i va fer una frase lapidària en aquell moment que deia: jo em jubile però no em retire. Un any més tard, poc més d'un any, moria, com sabem. En aquests moments tinc al cap la imatge del fèretre a muscles de deixebles i amics fent unes voltes per el pati de Lluís Vives de la Universitat de València, al carrer La Nau. Acabat aquell acte vam anar al cementeri en una comitiva de cotxes per soterrar, i en arribar allà, en acostar-nos a les tàpies blanques del cementeri, es llegia una pintada horrorosa. Deia: Guarner, traïdor, per fi has caigut. El seu segon cognom, Guarner. No sé, allà va ser com una punyalada que feia prendre consciència de la duresa, la crueltat que havia arribat a assolir la famosa batalla de València.